Per la seva banda, han assegurat i han descarregat tots els castells, el 3 de 9 en folre, el 5 de 8 i el 2 de 8. Més agradolça ha estat la diada per als castellers de Barcelona, que només han carregat el 3 de 9 en folre, però en canvi han descarregat sense problemes el 5 de 8 i el 4 de 8 amb l'agulla. Però un dels actes més antics de les festes de la Mercè, que se celebra des de fa 63 anys, és el concurs de colles sardanistes. Avui han començat les finals del campionat gran d'aquest any i han participat les 13 colles en concurs. S'han interpretat 3 sardanes puntuables, una de les quals, Petita Ofrena, està dedicada a la pàtria catalana i ha servit per commemorar els 300 anys de la caiguda de Barcelona en la Guerra de Successió. La final del campionat de sardanes es farà a Balaguer al novembre.